Voy a Esa hacerle es eso. buena, esa es buena. Voy a hacer, no, que es vídeo, luego sacamos la foto de. Ah, es que esa es buena. Salían los tres ahí. Dale. Bueno, no sé, sí, como todos, en moments condicions així. Sí. Home, el dia és com el que no hi ha tèrmica ni nada i passa de estar bé. Ara és el que hem de ser ja. Ara, com a tèrmica, tenim tot. Aquí, quan passem del pòrtico del vuelo, passa que... Eso, però bueno, poc a poc. Vuelo i tant. No, no, però bé... Saps què passa? Que aquesta vela... La pots portar més amb els... No pasa nada.